En aquest vídeo anem a veure com fer la gràfica de dispersió corresponent a la tercera llei de Kepler. Llavors aquí tenim una sèrie de dades corresponents als satèl·lits galileans de Júpiter, Io, Europa, Ganímedes i Calisto, amb el seu radi de l'òrbita en quilòmetres i el seu període en dies. El primer que hem de fer és calcular el radi al cub en metres cúbics, multiplicant el radi per 1000 i elevant al cub, i el període al quadrat en segons al quadrat, que hem d'agafar el període en dies, multiplicar per 24 hores i 3.600 segons i elevar al quadrat. I aquí tenim totes les dades. A l'esquerra he posat la tercera llei de Kepler. Segons això, la divisió del període al quadrat entre el radi al cub ha de donar constant. Com veieu, es compleix, només canviar la tercera xifra decimal, amb la qual es compleix la llei de Kepler força bé. El que he fet aquí a baix és, a partir de la massa de Júpiter, calcular la constant de la tercera llei de Kepler mitjançant la fórmula 4pi al quadrat Gmj, sent mj la massa de Júpiter. Llavors, com veieu, el resultat coincideix força bé amb el que hem obtingut a partir del període i el radi. Ara anem a fer la gràfica de dispersió. Per això el que hem de fer és seleccionar primer les dades del radi i el període i li donem a insertar, seleccionem gràfica de dispersió i agafem la primera gràfica que hi ha. Com veieu, ens surt la gràfica amb els 4 punts de dispersió corresponent als 4 parells de dades que tenim. Ara, per agregar la línia de tendència que mostri d'acord al pendent que serà la constant de la llei de Kepler, hem de seleccionar les dades, donem el botó dret del ratolí i ens sortirà agregar línia de tendència. S'obrirà una finestra on hem d'escollir quina línia de tendència volem. Nosaltres agafem lineal, tal com està activat, i a baix, abans de donar a tancar, hem de seleccionar presentar ecuación en el gráfico y presentar el valor R cuadrado en el gráfico, que correspon al coeficient de correlació. Si aquest coeficient surt amb valors aproximats a 1, vol dir que és una bona correlació. Com veieu, el primer que farem és eliminar això d'aquí per fer la gràfica més gran, i aquí teniu l'equació i el coeficient de correlació, que surt 1, amb la qual vol dir que la correlació és perfecta. Ara el que farem és donar-li una miqueta de millor presentació a aquesta gràfica, introduint el títol del gràfic al damunt, tercera llei de Kepler, el movem cap a l'esquerra. Ara introduïm ròtulos de l'eix. Comencem pel primari, que posarem radi, òrbita, al cub. Radi, òrbita, al cub. I entre parèntesis no oblidem de posar les unitats, metres cúbics. Ara, per fer més bonic aquest 3, que no està com a superíndex, li donem al botó dret del ratolí, li donem a formato del títol del eje, no, a formato no, tornem a provar, fuente, i en fuente sí, superíndice, i ara ho tenim com el cub com un exponent. El mateix fem per el rot de l'eix vertical. Posarem títol girat i llavors ara escriurem el títol, esborrem, període al quadrat. Llavors S quadrat. Seleccionem ara el quadrat, un altre cop el mateix, li donem a fuente i seleccionem superíndex perquè el quadrat surti com un exponent. Una vegada tenim això, el que anem a fer és donar-li un format als números de l'equació. Com veieu, només apareixen amb una xifra. Nosaltres volem 4 com tenim aquí. Llavors seleccionem, ja està seleccionat, botó secundari. Llavors hem de buscar dar formato a serie de datos, no, dar formato no,
A veure, formato d'etiqueta, aquest sí, i donem a científic i agafem 3 xifres decimals i li donem a tancar. Vale? El coeficient de correlació no fa falta que ho posem en xifres, només com ens ha sortit 1, doncs el deixem aquí. Com veieu surt 3,119. D'acord? Aquest és el pendent de la recta, 3,119 exponent a la min 16x. Aquest és el pendent i com veieu coincideix amb la constant de la llei de Kepler, perquè el pendent d'aquesta recta justament és la constant. I amb això ja tenim la gràfica feta de la tercera llei de Kepler i podem comprovar que tots els resultats ens han sortit iguals. Fins aquí el vídeo. Moltes gràcies.